l'inici del moviment, per una banda, i diguem-ne, i tota aquesta evolució fins hores d'aquests moments, home, hi ha un element cabdal, i és que la reivindicació de drets porta a una militància, és a dir, aquesta visió més de perspectiva històrica i de conquerir drets que no es tenien, i per tant aquí sí que el perfil, diguem-ne, de les persones que es detensaven en els grups més ideològics, que en aquells moments doncs eren poquíssims, per no dir-ne un parell, doncs clar, eren més militants. En la mesura que el moviment va creixent, va desenvolupant i van sorgint necessitats, evidentment apareix el voluntariat. Des d'una perspectiva històrica, així resumeix Jordi Samsó, l'evolució del voluntariat al moviment LGTB. Avui en dia les persones voluntàries formen part del panorama del moviment. Són imprescindibles per una part de les entitats, d'altres han preferit no oferir serveis. Aquest ha estat un debat llarg i necessari dins el moviment. Un moviment construït amb una voluntat clarament compromesa i reivindicativa. Dolo Pulido va ser una de les primeres joves lesbianes visibles. Des del feminisme del ja desaparegut i pioner grup de dones Eix Violeta, creu que la repressió va donar peu al moviment i amb clares diferències vers l'actual. Era un moviment molt polític, efectivament, no? Que podríem dir que es diferenciava del que més endavant podria ser el voluntariat, el que tenia una perspectiva política de la situació i de quines eren les estratègies per poder transformar aquesta societat en què la norma heterosexual és llei única, impera i es transmeteix a través de totes les institucions al sistema patriarcal i capitalista, evidentment. Eugeni Rodríguez, portaveu del FAC, apunta en la mateixa direcció, fent una anàlisi històrica dels moviments des de la seva creació, primer des del MEL i després des del FAC. Sempre ha estat una opció política, és a dir, militar o ser activista, que a mi m'agrada més la paraula activista, és un compromís davant d'una lluita i dins d'una lluita global també dins d'un posicionament. Clar, aquesta forma d'entendre, de transformar el món, d'entendre que vols transformar el món, canviar la societat, ha anat evolucionant. També ha evolucionat en el sentit de com vols equiparar, no equiparar, sinó equipar la teva organització. Hi ha organitzacions que de forma molt legítima han triat també doncs, tindre persones que treballen de forma tècnica, que li diuen els tècnics, i altres, en teoria, entre cometes, serien els polítics. Jo crec que la gent que és voluntària és gent bona, i les entitats que els tenen també. Jo crec que en el moment LGTB el canvi no ha estat tan bèstia, perquè jo crec que convisquen entitats amb voluntaris i entitats amb militants i treballant i anem pel mateix. Quim Roqueta, que va ser secretari general de la recentment desapareguda coordinadora gai lesbiana, una de les entitats amb més gruix de voluntaris i voluntàries, analitza així l'evolució del voluntariat al moviment. Des del moment en què les entitats, en aquest cas la coordinadora, decideix apostar també per crear serveis, el que era molt important, evidentment, era tenir doncs, un nombre important de voluntariat. No? Aquest voluntariat, evidentment, necessita una formació, i aquesta formació, a part de tenir doncs, els coneixements específics que tinguin doncs, per la tasca que estan fent, doncs, també suposava doncs, una formació en valors, no? I per tant també un activisme i una militància doncs, que des de la seva respectiva identitat, no? En aquest cas doncs, ha intentat vertebrar doncs, tot era el que ha sigut després també moltes entitats de la casa de la coordinadora. Per tant, doncs, també ha sigut un viver no només d'activistes de voluntariat, sinó també d'entitats a la llarga. Des del ja desaparegut grup de lesbianes feministes, Marta Estella creu que el compromís militant és cabdal i imprescindible en la vertebració del moviment LGTB. Evidentment, sense militància no hi hauria hagut un qüestionament polític de quines són les causes de l'opressió de lesbianes, gais i transsexuals i quina transformació social es necessita per poder erradicar aquestes causes i construir una societat totalment diferent, no? Sense la militància, evidentment, això no hauria estat possible. La militància és denunciar doncs, unes situacions que poden ser injustes o poden representar un patiment per molta gent.
anar més enllà del cas concret i de donar suport a les persones, que evidentment això també és important, però fer veure que les coses no passen perquè sí i que les coses passen doncs, perquè estem en una societat que es guia per uns models patriarcals, sexistes, capitalistes, que són la font de totes aquestes desigualtats i injustícies i opressions, no? Als inicis, la decisió d'acollir o no persones voluntàries dins del moviment va crear un llarg debat amb implicacions i contradiccions polítiques i personals importants. Un debat que es manté durant la història del moviment en les formes organitzatives, malgrat es segueix portant a terme una col·laboració necessària i important al si del moviment. El voluntariat, que evidentment és una tasca important i molt, molt essencial, per poder donar suport a persones que el necessiten i que per tant és fonamental, però que també penso que sovint aquest suport està una mica pal·liant a un suport que s'hauria de poder fer des de l'administració i que no es fa perquè hi ha unes entitats que el fan. Això té aspectes positius, que es fa des de la mateixa comunitat, però també hi veig perills en el sentit que, bé, per part de les administracions pot haver-hi ja un entendre que com que ja ho fan les entitats, l'administració se'n pot despreocupar, no? Ha hagut una evolució diferent per camins diferents, no? D'una forma d'entendre la política, la lluita més institucional, i una altra, doncs, com fa, si no em dona vergonya dir-lo, doncs com fa 40 anys que farà el FACA l'any que ve, doncs des de l'activisme i des de l'ideològic. Aquestes diferents tendències, per dir-ho d'alguna manera, sí que és cert que poden facilitar d'una manera més o menys propera el que seria el voluntariat. No? N'hi ha, per exemple, crec el que podria ser un moviment de lesbianes, pel que entenc jo històricament, ha estat bastant disassociat del que podria ser un moviment de voluntàries. El moviment de voluntariat crec que es dona molt més en el que és el moviment mixte dins del moviment LGTB. Entre els 70 i els 90 jo penso que el moviment estava molt, diguem-ne, per aquest treball polític, i un treball polític que arriba fins al 2005, no ens oblidem, i en aquests moments encara hi ha tota una reivindicació política amb la llei contra l'homofòbia. Per tant, aquest treball polític continua existint. Però sí que és veritat que entre els 70 i els 90 doncs, hi ha un importantíssim treball polític. No? I posteriorment doncs, hi ha un desenvolupament, un creixement del moviment. La diversificació gran del moviment ve després dels anys 90, o mitjans finals dels 80 als 90. En endavant, fins ara, en aquests moments, doncs, sorgeixen un munt de grups. Aquests grups, com treballen i com treballen tots els grups, inclosos els grups més reivindicatius i més polítics, treballant amb voluntariat o amb aportacions voluntàries, digue-li com vulguis, malgrat que la figura de les persones que treballen en determinats afers, més polítics o no, tinguin una figura més de militant. Però, diguem-ne, l'aportació voluntària és absolutament igual. Tots aquests anys, tot aquest voluntariat, tot aquest viver, no, també de persones, de militants, jo penso que hem anat fent diferents experiències, diferents activitats disperses, però que també ha servit en moments determinats doncs, per reaccionar, no? Com ha sigut, per exemple, doncs, ara aquesta unió que tenim doncs, totes les entitats LGTB de Catalunya per tirar endavant la llei contra la LGTB-fòbia, o en determinats moments, quan hi ha hagut el tema, per exemple, de Juan Andrés Benítez, o en determinades agressions, en reivindicar, per exemple, l'espai i la glorieta del transsexual Sònia. Per tant, doncs, també ha servit doncs, per crear un discurs i crear una unitat per aconseguir determinades fites.